Bona tarda a tothom. Continuem amb el curset. Espero hagueu tingut discussions amb els vostres companys a la sala contínua. I el primer ponent que tenim és el Jaume Perarnau, directora del Benetech, representant del Departament de Cultura de la Generalitat. I prèviament tindrem el Parlament del subdirector del Departament de Cultura de la Generalitat, el senyor Jordi Domecq. Endavant, Jordi. Molt bé. Aviam, no sé si em veieu i em sentiu bé, perquè m'arriba un retorn, eh? No us arriba cap retorn? No, se't sent i se't veu aproximadament bé. Molt bé. Doncs vinga. Molt bona tarda a tothom. Abans de l'exposició del director del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, en Jaume Perarnau, voldria constatar la implicació del Departament de Cultura en general, de la Direcció General del Patrimoni en tots els aspectes professionals i socials relacionats amb l'arquitectura i en els esforços dedicats en activitats conjuntes destinades a fomentar el coneixement del patrimoni arquitectònic i la implicació dels professionals relacionats amb l'arquitectura i l'urbanisme i en la seva protecció. Centrant-nos en el patrimoni industrial, hem d'apuntar que l'any 2015 la Direcció General del Patrimoni Cultural va iniciar uns treballs d'anàlisi de l'arquitectura de finals del segle XIX i XX, principalment arquitectura del moviment modern, la primera meitat del segle XX, però també arquitectura modernista, equipaments, docents, espai públic i arquitectura del patrimoni industrial, amb l'objectiu d'identificar quins elements haurien de ser susceptibles de ser a la màxima categoria de cinc de cinc. En aquest sentit, a les darreres dècades del segle XX, vam ser molt conscients de la necessitat de protecció del patrimoni industrial del XIX. Per una banda, al nostre país, alguns edificis industrials constituïen uns magnífics exemples d'arquitectura, testimonis privilegiats d'època, sobretot en les ciutats mitjanes del cinturó barceloní, en què la industrialització convertí pobles en grans ciutats. De seguida es va veure que el paisatge de les xemeneies, dels vapors, constituïa el seu llegat històric a protegir. D'altra banda, els creixements urbans de les noves tecnologies productives i les crisis successives que canvien el model Perdoneu, perdoneu. Sentiu bé? industrial. És que no se te sent bé i si de cas podríem fer canvi, mentrestant et farien una prova de so, si et sembla bé, Jordi, perquè a vegades se sent bé i a vegades no. És tema de so, eh? Sí. Ara em sentiu millor? Sí, provem. Vale. Bueno, estava dient que els creixements urbans units a les noves tecnologies... Perfecte. No, jo tinc problemes... Ara perfecte. Jaume, vols començar tu i el Jordi fa la cloenda de la teva ponència? Us sembla bé? Diu Aviam. que deu ser tema d'auriculars, que te posis els auriculars bé, que deu ser un tema dels auriculars. Provem, si us plau. Em sents ara? Sí. Doncs sembla mentida. Torno. Torna, Jordi. Sí. Per mi, el que vulgueu, perquè jo ho sento amb el retorn, tinc problemes tècnics. No, no, però a tu se't sent bé ara. Bueno. Ara, endavant. Ara, em sentiu? Ara perfecte. Molt bé. Estupendo. Molt bé, parlo. Ja ho hem arreglat. Molt bé. Bueno, us deia que els creixements urbans
Units a les noves tecnologies productives i les crisis successives que canvien el model productiu industrial, van deixar molts d'aquests edificis en una situació d'abandonament i centralitat urbana. Aquestes dues circumstàncies, dins de la seva vida, els convertia en elements clau en la regeneració de zones urbanes centrals degradades o en l'essència funcional. Aviat, doncs, es va veure la immensa capacitat d'aquests edificis d'acollir tota mena d'activitats. La seva estructura racional i ordenada, les seves grans alçades permetien una gran flexibilitat a l'hora de ser ocupats en tota mena de programes, escoles, centres de formació, biblioteques, museus, viviments empresarials. Aquesta mena d'edificis obsolets, estructures urbanes i elements de regeneració han l'hora que permetia conservar els elements essencials de la seva arquitectura i la seva presència en els paisatges urbans a l'hora que es convertien espais privats. Jordi, disculpa, farem al revés, d'acord? I farem, mentrestant, una prova de so amb tu, perquè és molt important. Aquest Parlament teu és molt important i ens interessa sentir-lo de principi a final i amb bona qualitat de so. Si, no, si us sembla bé a tots, tirem endavant amb el Jaume Perarnau, si us plau, a l'àrea TIC, que es posi en una sala paral·lela amb el Jordi Domecq per solventar-li el problema i a posteriori intervendrà. D'acord? Endavant, Jaume. Bueno, és un moment que el presento. Jaume Perarnau és el director del Manatec, del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, de formació és llicenciat en Història i doctor en Història de la Tècnica i diplomat en Estudis Avançats i de Museologia de les Tècniques de París. Endavant, Jaume. Bé, moltes gràcies. En tot cas, la part que és més de legislació, més de contingut de la llei, que és el subdirector, el senyor Jordi Domecq, doncs jo passaria a explicar més tres àmbits que m'han semblat que amb aquest curs que porta per títol Paisatges Industrials doncs eren simplement reflexions o posades al dia, qüestionaments en veu alta. Justament els museus són llocs culturals, la cultura ha de ser sempre espai d'anàlisi crítica i, per tant, el que jo intentaré fer és posar en tres capítols, podríem dir. Una actualització conceptual, al meu entendre, que penso que és necessària, de patrimoni industrial i de paisatge industrial. Què fa el MNACTEC, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, en relació amb aquest patrimoni i amb aquest paisatge? I, finalment, una part que es pot dir, si voleu, provocadora, que no té pas ganes de ser-ho, perquè ha de ser per tothom, per tots els sectors que participen en els temes de patrimoni industrial, que és controvèrsies, problemàtiques, dubtes o reflexions en veu alta, que penso que a dia d'avui ja ens hauríem de poder fer amb tota la tranquil·litat del món. Per tant, sense més, passaria a compartir un PowerPoint que em sembla que així ens aniria una mica millor per... A veure... Sí. Es veu ara? No. Ara? L'esteu veient, el PowerPoint, o no? No. A veure si ho fem... Si ho fem bé. Ara potser? Sí. Sí? Ara sí. D'acord, doncs anem avançant. La primera part que us deia, actualització conceptual. Nosaltres, almenys, que per descomptat tot el que jo digui és perfectament discutible, ho faria més. Què entenem per patrimoni de la societat industrial? Nosaltres, aquesta evolució d'arqueologia industrial a patrimoni industrial, cada vegada més utilitzem el concepte patrimoni de la societat industrial, que inclou i agrupa tant siguin elements mobles, immobles o intangibles, indiferentment. I aquí hi podríem incloure tot els edificis, que són el que vostès com a arquitectes segurament els interessa més, però també els processos productius, els utillatges, els arxius, la documentació gràfica, cartografia, mostraris, etc.
Molta d'aquesta, de tots aquests sectors, de tots aquests àmbits que estan veient aquí, són justament creacions que fa la societat industrial. Des de la imatge, des de la fotografia, el cinema, la publicitat, la cartografia, aquests àmbits formen part també d'aquest patrimoni industrial, d'aquest de la societat industrial, i una mica intentem treballar doncs, amb aquesta línia. I entenem per patrimoni d'aquesta societat industrial aquell llegat cultural, social, científic d'un model de societat. Un model de societat que neix segons les zones finals del segle XVIII, segle XIX, que varia en la geografia, però que estem ja en un procés de finalització evident d'aquest model de societat industrial. Per què ens situem? Això també és patrimoni industrial, científic, tècnic, i per tant els objectes mobles és el que sempre els museus han treballat de forma prioritària i preferent, les col·leccions, els objectes mobles, però en el cas del nostre Museu Nacional treballem també continuadament en patrimoni immoble i en patrimoni intangible. Ens trobem, doncs, en un món, com deia, que finalitza, i ens trobem davant, al meu entendre, d'una nova tipologia de patrimoni, cada vegada més transversal, que parla de passat, de present i de futur, que parla d'objectes, que parla d'edificis, que parla de persones, etc. I de persones que han viscut aquest patrimoni. A diferència d'altres àmbits medievals, prehistòrics, ja no ho diguem, la vivència d'aquest patrimoni és directa. És una societat que ha creat aquests elements, que l'ha utilitzat, que l'ha viscut i que ara el reivindica. I això és la primera vegada que passa en tota la història de la humanitat. Per tant, aquesta imatge és d'edificis, de continguts, d'història. Passat, present i futur. I això és una mica esquemàticament, i vaig de pressa, en tot cas ja hi haurà l'escrit que després se'ns ha demanat. Es parla de patrimoni, què fa el museu, és el que per llei de museus ens pertoca, que és conservar, estudiar, investigar, documentar i comunicar. Què fem en el present, que és entendre, és reflexionar, experimentar i descobrir tots aquests àmbits d'història, de la ciència, de la tecnologia i del patrimoni, perquè tot és patrimoni, i de cara al futur, doncs, tendències, motivar, estimular, innovar. Aquest matí mateix en el museu estàvem fent unes jornades molt interessants sobre la nova mobilitat, sobre els trens que aniran per hidrogen, sobre tota aquesta nova mobilitat en una jornada més dels Som Elèctrics, ja fa 5 anys que estem fent. Per tant, passat, present i futur. I des del museu, doncs també amb aquesta voluntat de parlar d'espais, d'espais de treball, del propi treball, de la tecnologia i del temps. I quan parlem d'arquitectura, tinguem present que és una part més de tot aquest gran conjunt que formaria això. I, per tant, sempre, qualsevol punt d'aquests, hauríem de tenir aquesta visió global a l'hora de fer qualsevol actuació, qualsevol intervenció, aquesta visió més global de tots la multitud d'àmbits que aquesta tipologia de patrimoni ens afecta. Paisatge. A l'hora de parlar del paisatge, jo no entraria en molts conceptes, molts dels quals a vegades són filosòfics, si es vol, i sí que els remetaria a que existeix en el país una institució de referència, l'Observatori del Paisatge. L'Observatori del Paisatge ja ha treballat tots aquests temes des de fa molts anys, molt encertadament, a les diferents tipologies de paisatges que configuren el nostre país. I ja tenen, doncs, moltes coses publicades, ho poden consultar a la seva pàgina d'internet, referent explícitament a paisatges industrials. Per tant, penso que al parlar de paisatge, segurament ells haurien de poder-ho explicar moltíssim millor que no pas jo. Els paisatges tenen aquest valor d'identitat social. És el nostre paisatge i és un imaginari individual. Cadascú se'l sent seu, que li porta records, emotivitats,
però que és una continuïtat del col·lectiu i el que fa és constituir, construir la comunitat, la societat en la que vivim. El paisatge és complex, és molt complicat de poder definir i si volem fer-ho estructurant-ho, dient què hi entra, què no hi entra, des d'aquí fins aquí, o amb aquesta mentalitat que a vegades la gent que ens dediquem al patrimoni de quantificar, de catalogar, d'inventariar, doncs penso que entraríem en dubtes. Per què? Perquè ho podem fer des de molts criteris i valors, des de criteris ecològics, mediambientals, estètics, perquè també hi són, i de moda i d'època. I psicològics també, cada... Si el paisatge és el patrimoni d'una societat, doncs aquest paisatge, que en diem que és patrimoni, doncs també hauria de poder-se fer com es fa en el patrimoni, que és conservar-lo, restaurar-lo, estudiar-lo, protegir-lo, ordenar-lo, perquè justament aquest paisatge, si el considerem patrimoni, té una voluntat de gaudi comú de tota la societat. Per tant, és un concepte, al meu entendre, nou o relativament nou, perquè fins fa ben poc, quan parlàvem de patrimoni, ens limitàvem molt als mobles i als immobles i també a vegades, cada cop més, en els intangibles, en l'immaterial. Però el paisatge va molt més enllà que no pas aquesta divisòria d'aquests tres anys. El paisatge és patrimoni, però no és un objecte ni un edifici, ni és tampoc el territori. És la suma de moltes més coses. A dia d'avui estem acostumats abús de la senyalització, abús de la senyalització també en els espais paisatgístics, justament en una societat tecnificada, informatitzada i digitalitzada al màxim, seguim utilitzant els sistemes analògics per emplenar tot aquest paisatge. Per tant, no es tracta simplement d'això, que també, sinó això. Hi ha el Conveni Europeu del Paisatge, que li poden remetre, és de l'any 2000, l'Estat espanyol ho va ratificar el 2006, i un altre àmbit que em pot donar referència és aquest llistat de la UNESCO dels Patrimonis de la Humanitat, en el qual n'hi ha un d'explícit que parla de paisatges industrials i miners. I aquí doncs tenen tres imatges del que jo entendria que són paisatges industrials, ja siguin hidràulics, en aquest cas tots tres són de l'àmbit hidràulic. El paisatge del patrimoni industrial és històric, que conté elements del passat i que ens recorden en el present aquella època productiva d'aquell territori. Controvèrsies. Doncs hi entrarem després. I cal tenir present a l'hora de parlar-ne i d'actuar-hi, sobretot de l'actuació que s'hi pugui fer, la diferenciació entre els àmbits urbans i no urbans i entre les activitats industrials i les preindustrials. Aquestes intervencions, o bona part, almenys al meu entendre, estan fetes, les que es fan en els àmbits urbans, no han tingut present ni considerat, almenys fins fa ben poc, aquesta idea de paisatge industrial dins dels nuclis urbans, per múltiples raons i per múltiples condicionaments. O si s'ha tingut present, que segur que sí, al meu entendre, l'execució d'aquestes actuacions no ha recordat. Per tot el tema de l'especulació urbanística, les plusvàlues que generen aquests grans, immenses metres quadrats en zones urbanes i edificables, però també amb aquests nous espais postindustrials que se situen ja fora dels centres de les ciutats i que són ocupats per espais residencials, comercials, etc. Sembla com si el paisatge industrial del passat en aquests àmbits urbans s'intenti amagar o camuflar en el paisatge del present. I aquí he posat algunes imatges que podrien sintetitzar una mica aquesta idea. Repeteixo que estic donant idees que ens serveixin per reflexionar, per qüestionar-nos en veu alta. Les respostes tampoc les tinc totes jo.
Si parlem de paisatge industrial, això és una zona urbana, això és Manresa. Aquesta foto aèria és dels anys 60, aproximadament, i tot, si algú coneix Manresa, això és el riu Cardener, fa dos angles rectes perfectes al seu pas per la ciutat. Tot aquest recorregut del riu Cardener fent aquests dos angles rectes, tot això és un ampli paisatge industrial. Era des de la fàbrica dels Panyos, des de la circulació del tren de ferrocarrils, la fàbrica del gas, la fàbrica Carner, Farinera Albareda, estació del ferrocarril de Berga, del carrilet de Manresa de Berga, la fàbrica del Pont Vell, per no entrar en la fàbrica del Canyís, la Farinera, és a dir, les antigues adoberies de Calcots, la fàbrica del Pont Vell, és a dir, tot aquest paisatge industrial a dia d'avui ha desaparegut per complet i no en queda rastre. Podríem dir que a dia d'avui, de tot aquest ampli complex, l'únic que queda és una nau del gran conjunt industrial de la fàbrica dels Panyos, i ens queda aquesta nau, la resta està ocupat per elements doncs, de residencials, de serveis, etc. Pràcticament, eh? El mateix, aquesta és la imatge de la fàbrica dels Panyos, del gran complex, això és la via del tren que passa per aquí. Això és la mateixa vista amb la fàbrica del gas, de les últimes fàbriques del gas que quedaven a Catalunya. Es van derrocar no fa pas tants anys, la fàbrica Carner, la resclosa. A dia d'avui l'únic que ens queda és aquesta nau tapada, o molt tapada, almenys això també podria interpretar-se el gust, l'estètica és qüestió de gustos, per moltes activitats residencials o edificacions residencials. Aquesta és la gran nau que ens queda a dia d'avui, la més antiga edificació industrial que es conserva a Catalunya, a l'Estat, però hi havia moltes altres naus d'aquesta que han desaparegut. Tot això eren activitats industrials, eh? Tot aquest conjunt. Per tant, era un paisatge industrial importantíssim que en queda només una resta. Paisatge industrial no és solament urbà. Aquí us he posat una imatge d'un pou de glaç molt gran, del Moianès, o un paisatge plenament industrial que sí que identificaríem ràpidament que és un paisatge industrial, en canvi el de l'esquerra ens costaria més, o tindríem més discussió. Sensibilitat d'aquest paisatge i un paisatge industrial que veurem que es contraposa a la idea de paisatge natural que habitualment doncs, hi ha hagut. Cal destacar la importància a l'hora de pensar o d'executar una actuació, la necessitat que hi ha d'inventariar els conjunts, sobretot els conjunts que serien aquests paisatges industrials i els entorns de delimitació. Qualsevol àmbit d'entorn de paisatge industrial hauria de prioritzar aquests conjunts, perquè no són elements o peces soltes, sinó que haurien de tenir present a on estan, quin és el seu paisatge, la seva tradició i amb quin recorregut, amb quin espai s'utilitzen. Paisatge de la societat industrial és, a dia d'avui, paisatge de la societat contemporània. Avenço ràpid, això també és paisatge industrial i no és solament paisatge urbà. Hi ha moltíssims elements que no estan afectats per aquelles característiques que començàvem a apuntar en el cas del patrimoni del paisatge industrial en zona urbana, però tinguem present que també hi ha moltíssima actuació a fer que no es fa en sòl no urbà. El paisatge industrial dins nuclis urbans, dins de les grans ciutats, justament desapareix de forma molt més ràpida, absorbit per aquest nou paisatge urbà que va creixent. Sensibilitat del paisatge industrial. La fotografia, una de les aportacions de la història de la tecnologia, com és la fotografia, va servir per acostar aquest paisatge. Fins aleshores, la muntanya, el paisatge, era considerat lleig, espantós, feia por anar a la muntanya. En canvi, a partir de la pintura i de la fotografia, es canvia al revés, es torna un paisatge més idíl·lic, més bucòlic, i per tant hi ha aquest canvi que l'hem de tenir present. Quan aquest paisatge es transforma i canvia perquè justament intervé la persona, i quan intervenim les persones, aquest paisatge comença a tenir
a més de la seva pròpia bellesa, de la seva estètica, de ser una imatge agraïda, doncs comença a tenir també una història per explicar. Això és New Lanark, per tant, en un entorn idíl·lic, en un entorn paisatgístic bonic, però que a més d'aquest paisatge doncs, natural, pot començar a explicar una història social. A finals doncs, del segle XIX, aquest és el paisatge que a finals del XIX donaríem d'una modernitat i d'un progrés. Quantes més xemeneies, quants més fum, quants més trencs, quant més ambient industrial, quant més paisatge industrial, més modern, més innovador, més progrés, més futur té aquella societat. I aquest és un concepte que justament anirà evolucionant per ser totalment contrari. Els primers paisatges industrials, que són aquests, són considerats paisatges de progrés, de benestar i de modernitat. A partir dels anys 20, abans de la guerra, aproximadament 20-30, comença a canviar aquest concepte de què és lo bonic i què és lo lleig des d'un punt de vista estètic. El paisatge industrial, malgrat que genera un progrés, una millora del benestar de la societat, s'integra en un medi, en un entorn natural, que és l'original i, per tant, el transforma. I la imatge bucòlica d'aquells fums, d'aquelles xemeneies, d'aquells trencs, d'aquesta imatge comença a canviar pels moviments higienistes, per la creació de les necessitats de la gent que va a les ciutats a viure, de crear noves trames urbanes, d'incorporar arbrat, jardins, etc. Per tant, el paisatge industrial modifica el seu propi estat original per integrar-se en un paisatge natural fals, que és postís. No és l'original paisatge natural, sinó que el transformem una mica a mida per maquillar-nos una mica la cara. I un altre paisatge industrial, que no l'hem de defugir, i ho poso doncs, també en aquests qüestionaments que us deia, els runams, el residu que produeix aquest paisatge industrial, rius bruts, xemeneies, abandonats, formen part implícita d'aquest paisatge industrial. Quan diem aquest paisatge és lleig, no és positiu i, per tant, hem de retrocedir en el patrimoni, en el paisatge, per fer un nou paisatge, estem manipulant aquest paisatge industrial. L'estem tirant enrere per poder tornar a l'origen d'aquest paisatge. Per tant, no vull dir que no s'hagi de fer. Jo estic qüestionant de què estem intervenint directament en el paisatge industrial amb una finalitat estètica, simplement. I, per tant, totes les reflexions les faig en veu alta i repeteixo que les solucions o les respostes no les tinc pas ni és a la finalitat d'avui. Aquestes imatges, això són paisatges industrials per descomptat, però justament totes tenen afectacions mediambientals, totes. Per tant, quan volem corregir aquestes afectacions, estem corregint aquest paisatge industrial que també es posti sobre el paisatge original. Ho deixo aquí. Segon àmbit, i vaig ràpid, Menactec. El nostre és un museu nacional que, a diferència dels altres museus, actuem, o almenys així ja ens agrada de fer-ho, com un servei del patrimoni científic, tècnic i industrial de Catalunya. Què vol dir això? Això vol dir que, a més del que per llei de museus ens toca fer, que és conservar els objectes i les col·leccions, exposar-los, estudiar-los, donar-los a conèixer, doncs, a més, intervenim en el patrimoni immoble i en l'intangible. A títol d'exemple, en els tres últims anys, encara no hem acabat, en els tres últims anys, hem fet actuacions d'informes, de projectes, d'assessoraments, actuacions directes de projectes i seguiments també en 141 municipis i consells comarcals del país. Això vol dir pràcticament a un per setmana. N'hi ha de més complicats, n'hi ha que han durat els tres anys i segueixen, i ho anem fent. A la vegada que fem informes quan se'ns demana, quan se'ns requereix, d'informes consultius, correccions i esmenes per declaracions de vecin i vecil,
parlaran d'algunes declaracions de Becil en aquest curs, els quals hem hagut de fer correccions perquè el mateix Ajuntament no ha vist correctament, i s'han corregit, s'han fet aquestes esmenes perquè el mateix sol·licitant ens ho ha demanat. Actualment, a dia d'avui, estem seguint 8 projectes d'intervenció i posada en valor d'elements del patrimoni industrial que no formen part del nostre sistema territorial. És a dir, intervenim molt més enllà que la llei molt més enllà del que la llei de museus ens demana. Aquí hi ha doncs, alguns exemples. Segona branca, el sistema territorial. És una altra manera d'actuar en aquest paisatge i en aquest patrimoni industrial. 17 museus i centres d'interès patrimonial repartits per tot el territori, cada un amb la seva especificitat, cada un amb la seva singularitat. Per tant, és una altra pota importantíssima de les actuacions que fa el MENACTEC a nivell d'actuació en el patrimoni i el paisatge del país. Aquí els tenen doncs, distribuïts pel territori. Tercera pota, l'inventari del patrimoni industrial. L'inventari el realitza la Direcció General del Patrimoni Cultural, però nosaltres vam incorporar ja fa molts anys doncs, una especialització de l'inventari que es fa des de la Direcció General amb el sentit de fitxar alguns elements que no formen part habitualment d'aquestes catalogacions més generalistes i amb uns àmbits i amb uns camps molt particulars, molt específics d'aquest tipus de patrimoni. A dia d'avui es fa amb la col·laboració i la participació de l'Institut Ramon Muntaner i de la coordinadora de centres d'estudis de parla catalana. Ja hi ha uns 4.500 registres inventariats, 17 comarques acabades, 7 àmbits temàtics i s'està treballant, o sigui, amb les acabades i amb les que no, amb 32 comarques. Ja hi ha una pàgina web específica que no s'ha fet pública encara perquè s'està abocant doncs, tot el material que s'havia fet en una fase analògica. S'està incorporant tecnologia virtual, fotogrametria, georreferenciació, etc. Per tant, esperem que aquest any proper ja sí que almenys bona part pugui ser consultable. I aquí una part doncs, de tota la informació i del treball que es fa en aquest inventari. Un altre pot, el mapa del patrimoni industrial de Catalunya. Això inicialment s'havien dit els millors 150 elements del patrimoni industrial, per tant, es havia fet uns destacats, es va fer ja farà uns 4 o 5 anys. L'any que ve és previst que s'actualitzi i es canviï. El patrimoni és viu, el paisatge és viu i, per tant, haurem d'incorporar, canviar alguns elements en aquest sentit de dir això és a criteri del MENACTEC, a criteri del museu, discutible per suposat, seria el més destacable dels diferents àmbits del patrimoni tècnic, científic, industrial i la seva distribució per tot el territori. Un projecte que ens tracta també el paisatge més directament i això ho hem fet en col·laboració doncs, amb l'Observatori del Paisatge. Un procés participatiu en el qual la gent fa les seves aportacions d'allò que considera que és patrimoni de la societat industrial. En diferents àmbits, en moltes subdivisions, doncs bé, a dia d'avui hi ha 1.300, això són dades del mes de juliol, 1.300 elements publicats i 250, això són dades de juliol, persones que participen ells en un procés de participació d'enviar-nos aquells elements que consideren destacables o importants que no estan ni en els museus ni són edificis catalogats, però que es considera que són elements, si es vol, menors, que estan al carrer i que, per tant, són fora de qualsevol normativa o legislació, la gran majoria d'ells. I, per tant, es fa de moment aquest recull que ens ha de portar doncs, a valoracions. I entro ja a la part final. La part final seria justament això, posar dubtes, controvèrsies que tots hauríem de qüestionar-nos i que tots tenim. Reflexions de futur. Penso que el patrimoni industrial, després ja de gairebé una cinquantena d'anys de que es va començar aquest moviment que se'n deia primer d'arqueologia, després de patrimoni il·lustrat, i ara ja parlem de paisatges industrials, penso que ja va sent hora també de que puguem fer una mena de recapitulació.
Primera reflexió, la conservació i protecció del paisatge. Mantenir els edificis com a paisatge, els edificis per si sols, sense tenir en consideració l'entorn i el paisatge, doncs a vegades és un error. Per tant, sí que cal tenir present aquest entorn sempre que es pugui. Repeteixo que en l'espai urbà els condicionants urbanístics, econòmics, doncs són molt més alts que en els elements preindustrials o que estan situats fora dels nuclis urbans, però sí que en la mesura que es pugui, crec que és importantíssim que es tingui present. Espais i elements industrials en desús. Hem de qüestionar si els reutilitzem, si els reintegrem o si els eliminem. I no ens ha de passar res per eliminar. Poso l'exemple, i em perdonaran, però penso que sí que en un fòrum així ho podem qüestionar, perquè hem de guardar totes, absolutament totes les pedres de sigil·lata i restes que trobem de sigil·lata, totes per llei, i en canvi no ens ho podem qüestionar si necessàriament s'han de conservar o no totes, doncs exactament també en el tema del patrimoni industrial. No podem ser talibans del patrimoni. Hem de fer, hem de mantenir uns criteris que els hem de determinar, de singularitat, d'interès que pugui tenir, de funcionalitat, els que vulgueu. Però, a dia d'avui, no es pot conservar tot pel simple fet de que s'ha de conservar. Els espais miners abandonats, especialment el tema dels romans, és un tema molt delicat, perquè molt sovint es reconverteixen en, quan es pot, amb activitats que no tenen absolutament res a veure ni amb el patrimoni industrial, ni amb el paisatge industrial, ni amb el paisatge original que hi havia abans de l'actuació industrial. Des de camps de tir, circuits, poso uns exemples, que justament el que fan és malmetre aquell paisatge original i l'anterior i tot, no té res a veure. Per tant, el paisatge és canviant, sí, sempre és un paisatge canviant, però és qüestionable. Reintegrar el paisatge original. Fins i tot hi ha normatives que es diu s'ha de reintegrar el seu origen. Quin és l'origen? L'origen és el que hi havia abans d'aquella actuació o anem retrocedint en l'origen fins a arribar al paisatge original que seria en l'origen dels temps? Doncs, aquella reintegració al paisatge original, hauríem de dir quin és l'original, perquè no hi és. Cal ser respectuós amb el passat, sempre mantenir-lo, conservar-lo, però no mitificar-lo. El passat és el passat, és evolutiu, el patrimoni és el que és, però no ha de ser un tantra intocable. L'ampliació dels nuclis urbans, també que això ja està passant no solament a les grans ciutats, sinó en ciutats petites i mitjanes. Els paisatges, és a dir, el creixement de les ciutats, ofeguen d'alguna forma aquelles activitats industrials i es qüestiona la seva existència justament pel creixement nou de les activitats residencials, comercials, etc. Per tant, aquesta és la realitat. Qui hi havia primer? En alguns casos hi havia primer l'activitat industrial. Responsabilitat i conservació del paisatge, del passat, els paisatges industrials. A dia d'avui sembla que recaigui, exclusivament amb els dissenyadors urbans, majoritàriament arquitectes, i no hauria de ser així. La responsabilitat és de molts sectors. Si el patrimoni industrial té la característica d'aquest transversal pluridisciplinar, molt més encara el paisatge és molt més complex i, per tant, hi ha d'intervenir molta més gent. I entrarem ara, aquí també jo, amb això, i acabaríem amb unes imatges. Jo ho titulo com caixes contenidor, quan podem qüestionar-nos, quan podem fer plantejar-nos controvèrsies, doncs penso que ja també podem fer, si a tot el patrimoni se'ns demana constantment autoavaluació, indicadors, resultats, també amb el pas del temps, també les intervencions que fem tots, en el patrimoni industrial, en el paisatge, també ens les hem de començar a qüestionar quines són bones, quines no, quins indicadors, quin retorn tenen, no el propi retorn
entorn que ens donem nosaltres mateixos, perquè la lletra ho aguanta tot, sinó el que la societat tingui. Si algú pot identificar quines activitats industrials són aquestes tres, això són tres edificis industrials rehabilitats, però només s'ha rehabilitat l'exterior. Són exactament els exteriors del que vostès veien. Per tant, quan rehabilitem només per la façana, quan fem solament façanisme, doncs jo m'ho qüestionaria. Intervencions testimoni. Això és el gasòmetre de la Catalana de Gas a la Barceloneta. Això simplement és... La gent diu el gasòmetre. Segons quines intervencions ens porten a una desculturalització. Per què no és correcte? Això és una estructura d'una part d'un gasòmetre. És com si exposem un cotxe sense rodes. El gasòmetre és això de la dreta, que veuen aquí. Això és un gasòmetre. Això és un gasòmetre a Alemanya, que l'han conservat i restaurat i que a l'interior li han donat un ús. Per tant, plantegem-nos també per què ho hem de guardar o per què no. O si ho guardem, ho guardem tot o per què no. Això és l'enderroc justament del dipòsit del gasòmetre de Manresa, l'últim que es conservava a Catalunya, que no farà pas 15 o 16 anys que es va enderrocar per ferro vell. El tema tan popular que va començar a Terrassa de guardar les xemeneies, que està molt bé, perquè així és un record i un element. Sí, però quan això ho fem amb una promoció d'habitatges, passa a ser un problema per la comunitat de propietaris de qui manté allò. Per tant, tinguem present molt sovint, quan fem aquests testimoniatges del patrimoni i del paisatge industrial, que el paisatge ha desaparegut, el paisatge industrial ha desaparegut, ens l'hem carregat, aquests testimoniatges tenen un problema de manteniment, no solament arquitectònic, sinó, com veurem, també de restauració i conservació dels elements mobles que a vegades els posem com a testimoni, que queda molt bé, és molt lloable, però hem de tenir present qui podrà fer-se càrrec i qui no. El mateix que us deia, autoavaluar, indicadors, retorn, és a dir, un pont que està en una localitat, canvia de localitat, canvia d'ubicació, canvia de servei. Per tant, és un patrimoni viu que l'hem de documentar, l'hem de considerar si l'actuació ens interessa o no i si allò ens recorda o ens retorna aquest passat industrial o tècnic que volíem presentar. El mateix, podem autoavaluar si les actuacions, afegint-nos al que diu la llei de patrimoni, que el Jordi Domé, que ho coneix molt bé, és si la intervenció ha de ser rigorosa amb el passat o no, si l'actuació ha de ser completament diferent perquè els materials es distingeixin o no, o podem fer-ho igual. Això són dos escorxadors, tots dos, la intervenció de restauració. Bueno, uns mantenen l'originalitat de les tipologies, dels materials, i l'altre no. Per tant, totes dues intervencions són correctes, per descomptat. Però llavors tinguem un criteri unificat, sobretot quan haguem de dir no és que la llei del patrimoni ho diu. La llei del patrimoni, en aquest punt concret, que diu això, doncs va ser a iniciativa dels arquitectes. Per tant, que siguin els arquitectes els que allò que s'exigeix tinguem un criteri unitari i repeteixo que el paper ho aguanta tot. Com això, propostes, això són elements de la fàbrica de la Igualadina Cotonera amb una tipologia doncs, única de sostres i de terres. Per tant, a dia d'avui es conserva igual amb la idea d'intentar mantenir al màxim l'originalitat d'aquests elements que trobo que és encertat. Tot té pros i contres i no és pas tan fàcil com dic. Testimoniatges, els grans volums, els grans conjunts industrials, dels quals només ens queda algun testimoni. Bé, diran, més val això que res. Sí, més val això que res. Però el qüestionament de dir, no, s'ha fet una actuació, s'ha fet una actuació, en tot cas, urbanística, diferent a la de restaurar o protegir el patrimoni industrial.
No, no, per mi no és, no és això. Actuacions minimalistes. Aquí què s'hi ha fet? Pràcticament res. Pràcticament res. I aquí mantenim aquest, aquest paisatge, aquesta imatge industrial. I, per tant, l'actuació és mínima, minimalista. És una altra opció que jo poso sobre la taula i a considerar. Ni millor ni pitjor, però sí que penso que aquest debat hi hauria de ser el mateix. Actuacions minimalistes, però correctes en aquest sentit. I vaig acabant. Conservació i manteniment de quan fem patrimoni al carrer. Repeteixo el mateix, no hem de fer actuacions simplement estètiques. Quan nosaltres la finalitat és augmentar el nivell cultural de la societat, aquesta roda hidràulica a Manresa està en un entorn que va sortir justament perquè funcionava, perquè estava tancada. Va sortir quan s'enderrocava una fàbrica. Ni els treballadors pràcticament l'havien vista mai perquè estava tancada. Quan la traiem a l'exterior i la posem a costat d'una casa de pagès, que originàriament és una casa de pagès, estem donant un missatge, al meu entendre, el missatge, tot i la lloable bona voluntat de que has de fer una conservació constant a l'exterior d'aquesta roda, i sobre li diem, li canviem el nom perquè és la roda de la casa de pagès, d'aquí un temps ningú se'n recordarà absolutament que això és una roda industrial, no de portar aigua com per portar aigua a les hortes. No té res a veure. Quan lloablement fem una intervenció per recordar aquestes vagonetes de telefèric, però la posem a la inversa del sentit que tenia, i mira que és fàcil, estem donant una idea de que allò anava cap allà. I no és veritat, allò anava cap aquí. Per tant, aquestes actuacions penso que cal assessorar-se, treballar transversalment i ser molt fidedignes quan es pot, evidentment, amb això. Posar objectes d'especial interès patrimonial amb rotondes, que cada vegada en veus més, però al final acaba que s'han de desmuntar perquè s'han fet malbé. Per tant, tenir-ho també present, això. Criteris i normatives. Criteris i normatives vol dir si realment és necessari canviar una estació magnífica com era l'estació de Manresa Alta, d'on sortien tres línies de ferrocarril diferents, per una cosa molt més funcional i molt més neutra pel meu gust, en aquest cas. No? Per tant, sí que hi ha actuacions que es poden mantenir, que es poden reutilitzar i que no s'han fet, i a la inversa, com també hi ha actuacions que han fet desaparèixer parts d'un conjunt que tenien, pel meu entendre, l'interès pel seu propi conjunt. I no arquitectònic, sinó perquè justament això eren els assecadors de les pells, que havia una activitat adobera en el propi escorxador, en aquest cas. Bé, per tant, és una actuació com a mínim discutible. Un altre tema, la declaració de Becils. Jaume. Vaig acabant. Hem d'anar acabant, sí, moltes gràcies. Això és un becil. Això és un becil. Per tant, tinguem present també l'abús de declaracions de becil que després, que som plenament conscients que no es podran mantenir. Les restauracions són dos tipus de restauració, dues torres de telegrafia perfectament diferents. Una medievalitzada, l'altra no. Per fer què? I acabo. Per fer què? Quan en patrimoni i paisatge industrial ens diuen i què en farem, jo els dic i què en farem de tantes esglésies romàniques o de tantes filades de castells o de jaciments arqueològics, què en farem? Doncs a vegades el mateix plantejament ens l'hem de fer en temes de paisatge i patrimoni industrial i, per tant, hem de posar al mateix nivell. I res més, ho deixo aquí i moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Jaume. Excepcional la ponència. I ara donem cabuda al Jordi Domecq. Endavant, sisplau. Sí, em sentiu? Ara sí? Molt bé. Doncs, en cas, hi ha els problemes tècnics, que em sembla que es devien a una incompatibilitat amb l'estreaming del YouTube. Doncs recuperaré els apunts que us estava dient com a marc introductori a la,
intervenció del company i amic Jaume Bernat. Us apuntava que l'any 2015 la Direcció General del Patrimoni Cultural va iniciar uns treballs d'anàlisi de l'arquitectura de finals del segle XIX i XX, principalment arquitectura del moviment modern de la primera meitat del XIX, del XX. Però també arquitectura modernista, equipaments docents, espais públics, arquitectura del patrimoni industrial, amb els objectes de mirar i d'identificar quins elements haurien de ser susceptibles de ser elevats a la màxima categoria de vecín o a la segona nivell de protecció vecín. En aquest sentit, a les darreres dècades del segle XX es va ser molt conscient de la necessitat de protecció del patrimoni industrial del XIX. Per una banda, al nostre país, alguns edificis industrials constituïen uns magnífics exemples d'arquitectura. Heu vist a la ponència del Jaume alguns d'ells, testimonis privilegiats d'aquesta època, sobretot en les ciutats mitjanes del cinturó barceloní, en què la industrialització convertí pobles en grans ciutats en un molt curt espai de temps. De seguida es va veure que aquest paisatge de xemeneies i vapors constituïa un llegat històric a protegir. D'altra banda, els creixements urbans, units a les noves tecnologies productives i a les crisis successives del model industrial, deixen molts d'aquests edificis en una situació d'abandonament i centralitat urbana, a més. Aquestes dues circumstàncies, units a la seva mida, els convertien en uns elements claus en la regeneració de zones urbanes centrals, degradades o en obsolescència funcional. Aviat, doncs, es va veure aquesta immensa capacitat d'aquests edificis d'acollir tota mena d'activitats. També ens ho ha ensenyat el Jaume. La seva estructura racional i ordenada, amb grans llums, alçades, permeten una gran flexibilitat a l'hora de ser ocupats en tota mena de programes, tant escoles, centres de formació, mercats, biblioteques, museus, vivers empresarials, coworking, etc. Aquesta mena d'edificis obsolets es convertien en infraestructures urbanes i en elements de regeneració alhora, contenidors d'activitats, com s'ha apuntat, alhora que permetia conservar uns elements essencials de la seva arquitectura i mantenir la seva presència en els paisatges urbans, alhora que es reconquerien espais privats per als ciutadans. En alguns casos, a més, hem tingut exemples d'intervencions per dotar-los de nous usos que han estat de gran qualitat. En conseqüència, cal que tinguem present que intervenir en el patrimoni cultural i industrial és un compromís inexcusable de tota administració pública i permet interconnectar els llocs, les edificacions, els conjunts arquitectònics i els monuments d'interès o valor rellevant. Convertir-lo en un seguit d'accions especialment importants per a progressar cap a una sostenibilitat i una dinamització dels valors de la cultura. Un apunt final relatiu al reflex normatiu d'aquesta tipologia del patrimoni que el Jaume ens ha apuntat d'alguna manera buscant un debat i buscant una reflexió crítica. El patrimoni industrial no té un reconeixement normatiu express, ad hoc, per ser diferent de la resta de patrimoni cultural. Això ho hem de tenir molt presents. Dins de les previsions normatives de la Llei del Patrimoni Cultural Català, que és de fa 27 anys ja, del 93, el patrimoni industrial forma part de la Consideració General de Patrimoni Cultural material a protegir, en atenció als seus valors històrics, arquitectònics, científics, tècnics, els que puguin acreditar en cada bé, en cada immoble o en cada conjunt, a les colònies, estic pensant. En aquest sentit, les figures on poden ser protegits els béns integrants del patrimoni industrial serien les que preveu en caràcter general la Llei del Patrimoni Cultural Català. Bàsicament, monuments o conjunts històrics, per definició les zones arqueològiques, zones d'interès etnològic, zones paleontològiques, llocs històrics, no s'apliquen en aquest cas. Són comuns a la resta de béns i tant poden ser estan marcades dins del màxim nivell de protecció. Abans una ponent ha parlat de la llei estatal, la llei patrimoni històric català, de la llei patrimoni històric espanyol, que són els béns d'interès cultural, els BIC, doncs l'equivalent amb la llei catalana, recordeu que en patrimoni cultural la Generalitat té competència exclusiva, la categoria equivalent són els béns culturals d'interès nacional, és a dir, els TOPs. Doncs el patrimoni industrial, per la seva valor, pel seu valor propi, cada element pot ser declarat o vecín, bé cultural d'interès nacional, o del segon anell, bé cultural d'interès local.
quan no té unes categories, no té un valor cultural top a nivell nacional, sinó que la seva importància rau més en un territori localitzat, en un territori municipal, en un territori comarcal, en un territori menor. Finalment, hi ha un tercer nivell, que és la inscripció a l'inventari, que pròpiament no és un nivell de protecció, sinó que és un nivell associat a un coneixement, a una documentació o a una difusió. I això és el que us volia traslladar com a marc introductori de la ponència del Jaume, però que ja us la puc estalviar perquè m'ha passat per davant. Per tant, en tot cas, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat i saludar-vos de nou. Recordo que fa 2 anys estàvem a Cornellà, al Museu de les Aigües. Ara ens tenim que veure en pantalla, però són els signes dels temps. Per tant, una abraçada a tothom. Moltes gràcies, Jordi Domecq, subdirector del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.